Hola, molt bon dia a tots. Estem així en Dènia, en l'associació Roig que ha tingut a bé donar-nos este moment i esta sala per fer una presentació de llibres d'Òscar Rueda que està sent minuts. Bon dia. Anem a fer una cosa molt especial avui perquè anem a presentar dos llibres d'un mateix autor, cosa que no és habitual. En este cas anem a presentar de la editorial Mosseguello, de la col·lecció Pensament, el llibre de futur la normativa de l'idioma valencià, i de l'editorial L'Oronella, de la col·lecció Espanals, el llibre El autor. En primer lloc us anem a contar algunes coses que crec que seran del vostre interès i després tindrem un moment per fer una rondeta de preguntes, si teniu a bé fer alguna pregunta. En primer lloc, Òscar, abans de parlar de llibres, nos agradaria saber dos coses sobre tu. Una seria qui és Òscar Rueda fora del món literari i com fa Òscar Rueda per estar en tants puestos a la vegada, perquè ell és una persona molt activa. Home, fora del món literari soc enginyer de la professió és enginyer. Sí que és de veres que a banda de la seva professió, en l'empresa privada que té el seu recorregut, des de fa uns anys tinc una certa activitat cultural en diverses entitats culturals, en el Ratenat, en l'Associació Cultural Casa Alternativa d'Oví, que està dedicada al món de les falles, en altres entitats, i també a escriure. És una cosa que es comença com una afició, com un hobby, i que al final ha anat creixent fins a donar lloc a alguns llibres, inclús també a la gestió d'una de les coses literàries que ha escrit, que és la editorial L'Oronella, la qual comparteix aquesta gestió en 3 persones més, Miquel Folgado, Júlia Palamarias i en Miquel. I això és un poquet la marxa, i el poder fer les coses al final és qüestió d'agenda, intentar ser una miqueta ordenada, prioritzar i sobretot marcar uns objectius que siguin realistes. Però en això estem treballant perquè ens agrada i estem un equip de gent que està treballant en la cultura valenciana per a difondre-la i per a que arribi a totes les cases. En el primer dels llibres que hem nomenat, té futur la normativa de l'idioma valencià, que per cert va per la 3a edició ja. Moltes gràcies, estic molt bé. Què podem trobar dins d'aquest llibre? Aquest llibre es comença com una xerrada, això crec que ja ho heu contat en alguna presentació, en motiu del 30 aniversari de les normes de punts, de les normes ortogràfiques de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana. Se feu un cicle de conferències i aquesta era una conferència que anava sobretot del futur, perquè moltes voltes el nostre món cultural sempre estem parlant del passat, justificamos el passat per a consolidar el que pensem que deu ser la defensa de la cultura valenciana i de la llengua valenciana, però no tantes voltes pensem en el futur i reflexionem sobre quin futur podem tindre. I en aquest llibre se fa un compendi de tot, partint no tant del passat, molt passat, perquè moltes voltes ens dediquem a parlar de si de 13, la repoblació, que si vingueren tants catalans, tants aragonesos, si vingueren, si no vingueren. Això és una part important de la nostra història que està encara subjecta a una gran discussió acadèmica i estic convençut que no tot està dit ni està investigat i sobretot no està investigat de manera objectiva. Però el fonament de la llengua valenciana no és això o no és només això, sinó que és un fonament sociolingüístic, és un fonament històric, i és que els valencians durant més de 600 anys hem afirmat que la llengua valenciana és llengua valenciana i això no. No neguem la nostra especial relació amb altres llengües que estan emparentades, no sols en el català o en el mallorquí, sinó també en el provençal, altres llengües que se parlen en el sud de França, però dins d'aquesta família la llengua valenciana sempre ha tingut la seva pròpia personalitat. I si analitzem la nostra història, insistís, no en l'edat mitja, sinó en l'edat moderna i en l'edat contemporània, veiem que això sempre és així. I això ha donat lloc a una consciència sociolingüística pròpia, de parlar una llengua que té la seva personalitat, que té un model lingüístic oral i escrit de prestigi entre el poble, que és valencià, que no és altra cosa, i que a més tenim el defecte dret a defendre aquest model i és, com a mínim, una postura tan científica com qualsevol altra postura que puguem pensar en aquest moment. I en aquest llibre el que dona a més és
donar altres exemples que n'hi ha en el món de situacions paregudes a la nostra, perquè a vegades ens pensem que els valencians som els pobres desgraciats als únics que ens passa el problema que tenim, que ens diuen que el valencià que no és una llengua, que és un dialecte, que és que parlem valencià no saben parlar, que només saben parlar el valencià els professors, molts d'ells a la millor ni tan sols han nascut el valencià o no tenen el valencià com a llengua materna. Ahí hi ha una distorsió i el que faig en aquest llibre és, primer, buscar situacions en el món paregudes a la nostra. I vaig a ficar només 2 o 3 exemples, i ben per més. El cas del gallec i el portuguès, que pràcticament és una situació que sona a la nostra, és a dir, gallec i portuguès són 2 llengües que estan clarament emparentades. Un gallec i un portuguès no tenen massa problemes parlant cada un la seva pròpia llengua per entendre mitjanament bé, però cada llengua ha donat lloc a una consciència que fa que tinguin un model lingüístic oral i escrit propi que està reconegut a tots els nivells. Això no lleva que dins de Galícia hi hagi certs sectors que afirmen que el gallec és portuguès i que s'ha d'escriure en l'ortografia del portuguès. Però en aquell cas són sectors absolutament minoritaris, ells tenen la seva marxa, però a nivell oficial la llengua gallega està absolutament reconeguda en tots els àmbits, no només espanyols, sinó també europeus, i tenen la seva normativa que jo penso que és el millor a des del punt de vista pràctic per a la conservació de l'idioma, perquè és un model lingüístic en què la gent s'identifica perquè coincideix en el que parlen en sa casa, que al final és el que devem aconseguir. Un altre cas molt paregut al nostre és el cas de les llengües escandinaves. El danès, el noruec i el suec, realment, si la història hagués sigut d'una altra manera, podrien ser perfectament parts d'una mateixa llengua, perquè ells tampoc s'entenen, o sigui, també s'entenen sense massa problemes parlant cada un en la seva varietat lingüística. Però la seva història literària i la seva història política en els últims segles ha determinat que per a cada varietat lingüística existisca una manera específica d'escriure-la i de parlar-la que senten com a pròpia cada poble i que la senten com a part d'una identitat. I això no és una cosa que ens inventem nosaltres, sinó que està perfectament descrita en les principals lingüistes del món. És més, en el cas de Noruega hi ha un cas més curiós encara, i és que hi ha 2 normatives que són oficials. Perquè Noruega proclamà la independència en 1905, si mal no recordo, és una independència recent, i ells havien estat històricament molt lligats a Dinamarca, en el qual des del segle XIX aparegueren 2 tendències. Una que reivindicava una llengua noruega molt ben caracteritzada, basada en aquells dialectes que estaven, diguem, manco afectats per altres llengües pròximes, i hi havia uns altres, sobretot en la capital, que estaven, diguem, més influenciats pel danès i que feien una altra normativa noruega que, sobretot a nivell escrit, és pràcticament idèntica a la del danès. Com no se foren capaços de ficar-se d'acord, el que fem l'estat noruec és dir, bueno, de moment, les 2 són bones, cada un, inclús els consells escolars trien quin és el que els agrada més, no se va a discriminar a ningú per gastar-ne una o l'altra i llavors si en el pas del temps ens fiquem d'acord. La realitat és que no s'han ficat d'acord, però les 2 són oficials i van convivint, que no sé si és bo o és roïn, però com a mínim se respecta la voluntat de cada un a l'hora d'expressar la seva personalitat lingüística. M'estic enrotllant molt? Jo ho considero molt. Si passem al següent capítol, després de veure estos i uns altres casos de conflictes lingüístics que hi ha en el món, hi ha un capítol en el que analitzem realment què és el que pensa el poble valencià sobre el seu idioma. Perquè a vegades es fan afirmacions del sentit de que és que diguem que el valencià i el català són 2 llengües diferents, doncs són quadregats, ens ho hem inventat, històricament això és una aberració, mai s'ha dit que el valencià fora una llengua. Això evidentment és fals, però a més si anem a les enquestes sociològiques, com per exemple les enquestes del CIS, veurem que una ampla majoria dels valencians creu que valencià i català són 2 llengües diferents. I a més, en les 3 províncies, el qual també vindria a trencar l'altre dels mits que s'han difós els últims anys en referència a que aquest sentiment, que no és un sentiment que vinga d'ara, sinó que és un sentiment històric, des de l'edat mitja, és un sentiment transversal a tot el territori valencià, no sols de la ciutat de València, com afirmen alguns, i a més transversal a totes les ideologies, perquè hi ha una enquesta molt interessant que preguntava a més el partit de la seva preferència i realment aquest sentiment era prou més transversal del que alguns volen afirmar també respecte a que volen reduir-lo a una
política molt concreta. Però no només això, sinó que gairebé la majoria del poble valencià vol que la llengua valenciana continuï viva i que els seus fills i que els seus nets la continuïn gastant, que és la segona part. Hem de defendre l'identitat del valencià i també l'ús del valencià, perquè si al final no el parlem, si els nostres fills no el coneixen, no estem defendent tampoc la llengua valenciana. I en una última part del llibre intente fer un anàlisi de cara al futur, diversos escenaris que se poden donar respecte al futur de la llengua valenciana, respecte a l'ús de la llengua valenciana per part dels valencians i respecte al manteniment de la identitat històrica del valencià com a llengua pròpia. Ahí fico una sèrie d'escenaris, sé que tampoc vaig entrar en ells perquè seria desvelar el final del llibre i hay que deixar un moment a que el lector el llisga i traga la seva pròpia conclusió, però al final el que tenim que tindre molt clar és que el valencianisme en la seva caire lingüística hem d'intentar que siga un valencianisme de tots, que siga i que ja que la llengua valenciana és de tots i que els valencians cada un té la seva ideologia, hem d'aconseguir que gent de molt diferent ideologia abrace la nostra causa, que és la causa de la llengua valenciana. I hem d'intentar que el nostre moviment sigui un moviment cívic que reclama els seus drets, de la mateixa manera que uns reclamen les seues conviccions ecologistes o uns altres reclamen, jo què sé, peatonalitzar un carrer del centre de Dénia perquè està gravés o tot el contrari. Nosaltres estem defendent la llengua valenciana i com a moviment cultural el que hem d'intentar com a mínim és que governe qui governe, se mos respecte, se mos considere i se mos reconeguen els mateixos drets que se reconeixen a uns altres moviments. I en aquesta reflexió, diguem que tancaria un poquet el llibre perquè al final el futur no és ser jo o és que estem així i ha de ser, sinó el futur l'hem construït entre tots i el que hem de fer és construir-lo, no deixar mai de construir i de ficar pedretes per a que aquest futur siga com nosaltres. Si te pareix, anem a passar al segon llibre, al Bor, que se titula 100 reflexions valencianes. Quines són i d'on venen aquestes 100 reflexions? Pues este llibre jo li tinc molt de carinyo, perquè arreplega les meves primeres 100 publicacions en el diari de les províncies. Jo escric una columna setmanalment en les províncies, cada divendres. A més li fiqui el nom d'Alambor. Alambor és una paraula valenciana no massa coneguda, però que a mi m'agrada molt. Primer per la seva etimologia, perquè està clar que té les raïls aràbiques, i també pels seus diferents significats. Pot significar un rogle de pedres o de terra que es fica dentro dels arbres per a protegir-los, per a que tinguin la via de bec. I també en una paret o en un mur és un increment en el mur per a que resistisca, per a augmentar la seva resistència. I això en sentit figurat, fer a l'ambor és protegir, acabar la cultura valenciana. I ahir, clar, se té que escriure totes les setmanes, això també té la seva complicació. Hi ha vegades que m'inspiren coses de l'actualitat quotidiana, hi ha vegades que no m'inspira res del que ha passat aquesta setmana i me dedico a parlar de qüestions d'història, de qüestions de llengua, de qüestions que m'he dit gent. I per supost sempre en llengua valenciana, que hi hagi sempre un raconet en el diari que estigui escrit en llengua valenciana, perquè penso que és d'agrair per part dels responsables d'aquest diari que a mi me deixen aquesta finestra oberta a la llengua valenciana i també que tinga una difusió que no tindria d'una altra manera, tant a nivell escrit, quan la gent llegeix el diari en paper, ens tenim que reivindicar aquesta edició en paper que continua llegint-se, més que siga fent-se un cafenet en el bar, i també, a partir del 100% demà, a partir del dia següent, també la versió electrònica que també se pot consultar normalment. I els primers 100 artículs, que molts d'ells que encara no estan en internet, perquè en aquella època encara no se pensaven la majoria, se poden rellegir encara que no es poden llegir. És completament diferent al que futur la normativa, perquè són artículs molt curtets, de pàgina i mitja, i jo penso que també tenen la seva gràcia perquè vas veient també des del primer que s'escrigué en 2012 fins a l'últim, que és el 2016, ahir hi ha canvis en la política valenciana, en la societat valenciana, va fer evolució, va recordant fets que potser ja no estan tan presents com abans. I és un altre tipus de llibre que potser també pot resultar interessant per a la gent que ja ha llegit en llengua valenciana
en una actualitat present un dia? Jo pense que sí. Perquè, per desgràcia, moltes de les coses entorn de les quals estem reflexionant ja se parlava d'elles fa 30 anys i no ens va passar massa. Això és roïn i és bo, és roïn, perquè per desgràcia en 30 anys no hem aconseguit resoldre un conflicte que ens impedeix als valencians, ens entrem en temes lingüístics, en temes simbòlics, en temes identitaris, que ens impedeix avançar en altres línies que serien molt més profitoses, però també és bo perquè vol dir que la gent no està conforme, que la gent, l'oficial va per una banda, però el poble se dona compte, encara que no tinga grans coneixements d'història ni de res, però ell fa la contraposició que el que ha conegut de tota la vida i veu que no és normal, no s'identifica. A lo millor ho accepta per aquesta personalitat nostra, un poc passiva o d'acceptar el que ens ve, però jo penso que la majoria de la gent continua veient que hi ha una distorsió entre el que se vol presentar oficialment i el que és realment. Per tant, tot el que està escrit així, jo penso que per sort totes les gràcies per fer d'aplicable a la situació present i probablement ho serà d'ací a uns pocs anys. Però encara que no fora, sempre és interessant tornar al passat per a rellegir-lo, perquè al final qui no coneix el passat, confesso avui, està condenat a repetir-lo. Igual, si hi ha algun article que ja està un poc passat de moda, pues està molt interessant rellegir-lo per a saber el que passava fa 4 o 5 anys. Vaig aprofitar que estem en una situació especial de presentar 2 llibres i damunt de 2 editorials diferents, que tu eres un dels màxims responsables de la Monella, però també col·labores en Seguello, per comentar al públic unes qüestions generades sobre el món literari. La primera és que des de fa un parell d'anys cap així s'ha produït una reimplantació del llibre Llengua Valenciana en les llibreries i al mateix temps això ha dut tant a un reconeixement social del llibre valencià com a un reconeixement des del punt de vista professional, des del punt de vista dels editors. Podries parlar-nos un poquet d'aquest esforç per a la gent que potser no sap el que s'està fent a nivell editorial, no només Seguello i l'Ornella, sinó altres editorials que també estan fent aquest esforç, però bueno, parlem d'estes, si te pareix que són les que estem representant avui. Pues sí, efectivament. Home, parlant del cas de l'Ornella, l'Ornella ja és una editorial encertada solera. Se fundà en l'any 95, té 200 títols ja publicats en llengua valenciana. Passa una època una miqueta problemàtica, perquè hi ha un canvi en les persones que portaven a terme l'edició de llibres, però jo penso que això s'ha superat i des de sempre, des d'aquell moment fins ara, jo crec que això és una cosa que compartim en edicions Seguello, estem d'acord que n'hi ha que publicar en llengua valenciana, però publicar també en una qualitat. No només en una qualitat de contingut, sinó també en una qualitat de disseny i una qualitat d'impressió mínima. Perquè moltes voltes un mateix producte, si tu l'emboliques en un paquetet bonico i en un llacet, sempre va ser molt més atractiu sent un bon producte que ficar-lo de qualsevol manera en l'escaparat o en el mostrador, en el taulell d'una botiga. Jo crec que això és tot el resultat. Nosaltres ens devem sobretot als subscriptors, tant vosaltres com nosaltres, perquè al final hi ha una gent que ens dona un mínim, una costella mínima, un matalà del qual anar tirant, anar editant nous llibres. Per tant, jo aprofito per donar les gràcies a tots els subscriptors que ens donen aquest sustent per a fer una edició mínima, però a partir d'aquesta edició mínima és molt important que el lector ocasional, potser el lector que inclús no sap llegir habitualment en llengua valenciana, troba els nostres llibres en les llibreries i si no els troba, es puga demanar i en un plaç relativament breu el puga rebre. Això a través de Distrival, que és aquesta distribuïdora que treballa per a nosaltres junt amb les altres editorials, s'està aconseguint, estem aplegant a les llibreries de tot el territori valencià, del nord a sud. Estem arribant a moltes persones que d'una altra manera no coneixerien els nostres autors, perquè al final tots som un gran equip, no podria haver literatura sense autors, els autors no podrien donar a conèixer les seves obres sense unes editorials i ningú dels dos podria existir si no hi hagués lectors que comprenen i que llegien. I és importantíssim.
una llengua que no té literatura és un dialecte, i un dialecte pues, és l'antesala de la desaparició. La llengua valenciana, si algo ha tingut durant tota la seva història, és una gran literatura, uns grans escriptors, recordem el segle II valencià, el segle XV. I això és el que tenim que fer, pedreta a pedreta, que la gent saber llegir en valencià, que se doni compte, a més, que el valencià no té per què ser aquesta llengua artificiosa, mig arcaica, mig forastera que se vol implantar, sinó que el nostre valencià, el valencià de tota la vida, se pot escriure de manera al mateix temps culta i popular, que és de lo que es tracta. O sigui, que la gent se veja reconeguda en aquesta llengua, potser troba alguna paraula que no coneix molt, però això també ens passarà quan llegim un article en castellà, que sempre podem recórrer al diccionari per a conèixer-la, però el més important és que se doni compte que el que parla és correcte, i el que parla ha sigut és i serà una llengua culta, i se pot escriure bona literatura sense canviar la manera de parlar, sense imitar un altre poble veí, o sense imitar com parlaven els nostres antepassats de fa 700 anys, que la literatura és molt respectuosa, però no té molt de sentit que, per exemple, en castellà, ara obligaren a parlar com parlava Gonzalo de Berceo o com parlava el Quixot. Que això és tan evident que a vegades sorprèn que hi ha gent que no ho acaba d'entendre, però és així. I això és el que estem reivindicant. Tu podràs parlar també de diccions musiquillo. Cada un sobre ser competències, al final són les dues competències de un mateix públic, però cada un tenim el nostre estil d'enfocar els llibres. Vosaltres també, per exemple, ho enfoqueu més al llibre infantil. Jo penso que és importantíssim també que els nostres xiquets tinguin contacte amb la llengua valenciana des del primer moment en què venen a llegir. Perquè el problema que tenim ara és que si anem a qualsevol llibreria no és ja Real Acadèmia de Cultura Valenciana o ABL, és que o està en castellà o està en català, el que hi ha. O sigui, o els llibres, els contes estan en castellà o estan en el més català de Barcelona. No n'hi ha producció per a xiquets en valencià, més que siga aquest valencià més clar de l'ABL, que no mos agrada, que no l'entenem, però és que n'hi ha això. I front a aquesta situació absolutament inacceptable, és la nostra responsabilitat i dels nostres mitjos, que no són tot potents que ens agradaria, donar aquesta alternativa, i penso que això està calant de la gent i la gent està donant compte de que fa falta. I estic molt content de que fem tàndem les diferents editorials, perquè seria absurd que estiguem plantejant una competència quan al final tots volem el mateix. I jo penso que tu estaràs en la línia que estic dient. Doncs això. Així que a comprar els llibres valencians i a demanar-los a la llibreria si no es troben, perquè distribuir en un moment es pot distribuir a qualsevol llibreria del nostre país, incloent Denia, per supost. Has parlat de la importància de tenir una literatura viva per a la salut de l'idioma. Podria explicar, perquè estiguem en coneixement de la gent, uns exemples d'alguns autors actuals de llengua valenciana i comentar com veus aquesta salut literària viva de la literatura valenciana? Sí, a veure, primer vaig parlar de poesia, perquè la poesia, si llegir en valencià és en minories, per desgràcia, llegir poesia és en minoritari encara. Però tenim una generació poètica impressionant, sempre l'hem tingut. I és una generació poètica a reivindicar. Fa poquet en l'Oronella hem publicat una antologia de Josep Alberta i Mimí, que potser és un autor poc conegut, però que té un estil poètic impressionant. I això és de conèixer, i és una cosa que tenim que reivindicar. Però potser, més enllà de la poesia, que potser és difícil de llegir per al gran públic, tenim ara una generació de narradors excel·lent. Així tens un exemple, és la Societat Pinkerton Internacional de Paco Tarazona, de l'amic Paco Tarazona, que és, jo diria, alta literatura. O sigui, al nivell d'unes novel·les, no vaig a comparar, ni vaig a dir una novel·la en concret, perquè no és qüestió de comparar, escriptors ni homes, però aquesta novel·la està aconseguint introduir-se en àmbits que fins ara ens veiem una miqueta. Sempre s'ha dit que la nostra literatura és una literatura. Si ens reconeixen, que molts directament ni ens reconeixen
Artisa, això és el que han dit sempre, no és de veres, però en obres com esta, o obres de Lucas Grau, que està tenint un èxit impressionant en els premis literaris del Piló. La setmana passada presentarem la seva tercera novel·la, Eclèctica Culturana, que és una novel·la molt curiosa que està escrita com si foren relats curts, però que tots estan interrelacionats entre si per a que donen un fil narratiu, no? Que és comú a tot el llibre i que si els amics de Denia volen, presentarem també així a algunes dates. Són llibres, a la meva, per a la gent que li agrada la literatura i per a que és apte per a tots els públics. Lucas Grau, que és una narrativa potser més del dia a dia, més quotidiana, més de persones normals, no? com tots els que estem així, però que unes històries molt interessants. I això jo penso que bona literatura que a més crea afició a llegir, independentment de que sigui en valencià o en qualsevol altre idioma. Per dir només dos llibres, i dos autors. Perquè, o tres, con tanta ironia, perquè podríem dir-ne molts més, Carlos Moregó, Agustí Sacarés, en fi, una bona quantitat. En l'ensaig pressupost també tenim gent importantíssima. Jo convide als que esteu així i als que puguem veure la gravació, quan si la penseu perquè s'està gravant, que entreu en la pàgina web de l'Oronella, en la pàgina web d'Edicions Monseguillo, que vegeu tots els títols i que trieu el llibre que siga més del vostre gènere, que us agrada més. S'estan fent també traduccions al valencià. Hi ha Antoni Ruiz Negre, que més edita, i edita les dos editorials. Ha fet unes traduccions precioses últimament de llibres de Blas Ibáñez, que és curiós, perquè Blas Ibáñez escrigué en castellà, però llegint-lo en valencià, a mi realment me sorprengué. Jo vaig llegir alguna volta una classe, però desgràciadament no me'n recordo qui la digué, que deia que Blas Ibáñez escrivia en castellà pensant en valencià. I ara que podem llegir a Blas Ibáñez en valencià, realment t'identifiques més encara si cap en aquestes novel·les valencianes, Flors de Març, Canis i Fang, que són història viva de València, però que també ha fet traduccions de clàssics literaris castellans, com presenten de Llaceret de Tormes, que vos sonarà també a tots, que ara se pot llegir en valencià, i además en valencià contemporani, però sense perdre la gràcia i la frescura d'aquesta novel·la històrica castellana, que ara té també una altra visió. O sigui que hi ha literatura en valencià per a tots els gusts, per a totes les edats, i el que hi ha que fer és trobar la que us agrada, llegir-la, regalar-la, suggerir-la, i aquí entre tots ficarem aquestes pedetes que us estic comentant per la literatura en concret. Mira, tinc dues últimes preguntes. Una és, una vegada has explicat el que s'està fent, el treball i les obres que fem des del món editorial valencià, on creus que pot arribar el món editorial o la literatura valenciana? Nosaltres tenim un handicap, i és que fins al moment tenim un gran motor que és l'escola en les portes absolutament tancades, perquè diuen que no saben escriure valencià. Això, evidentment, ho tenim que discutir, però al mateix temps tenim que constatar que com a mínim a curt de termini, per desgraciat, no vam poder fer grans edicions perquè aquest topatge entre cometes que és l'escola i els llibres que obligaven els llibres xiquets, no contem. Però sí que contem en que tota la gent que ja acaba l'escola i que ja no té per què examinar-se mai més d'això que donen a l'escola i que vol retrobar-se en la tradició valenciana, té a la seva disposició aquests llibres. I el que hem d'intentar és que arriben cada volta a més llocs. Jo penso que fent dinàmiques com esta, anant sobretot als pobles, que realment és millor se conserva la llengua valenciana, més que en les capitals, més que en Alacant o en València, encara que també n'hi ha directors de València. I això requereix un esforç per a nosaltres. Si no vivim prop del poble que tenim que anar, com és el nostre cas, perquè tu eres de Vilagrera, jo soc Castelló i he vist que la ciutat de València, però és el que tenim que fer. N'hi ha que predicar, n'hi ha que anar a on està el públic lector, i a partir d'ahir, aquest públic lector, tu has de dar un poquet de venedor del nostre producte per a que poquet a poquet anem arribant a més puestos. I a partir d'ahir, si a nivell polític els nostres polítics
siguen de la convicció del partit polític que siguen, perquè així no és qüestió de partidismes, se donen compte de que nosaltres també som valencians, nosaltres també estem defendent la llengua valenciana i que tenim tot el dret del món a que se'ns tracte com a mínim igual que nosaltres, no com ara, perquè no ens donen subvencions perquè diuen que no sabem escriure valencià. Aberració enorme, però aberració que tenim que denunciar és que se reconega que és una aberració. Si això ho aconseguim, poquet a poquet anirem guanyant espais fins que al final la gent trie el producte en coneixement. Si la gent està acostumada a gastar un detergent de tota la vida perquè no coneix un altre, que al final se n'adona de que hi ha un altre que funciona molt millor, potser en el moment que el conega, perquè molta gent encara no el coneixerà, se passarà a l'altre. I això és el que tenim intentat, set a passet, sense defallir, sense deprimir-nos, encara que a vegades esta faena és un poquet ingrata, perquè costa molt, perquè tens que dedicar-li hores lliures, però al final és el que hem tirat. I és un treball al mateix temps és afició, i és un treball que és estar a gust en tu mateixa en el que t'han inculcat els teus majors i en la teva història, sinó que no hem bonic que treballar per València i per la llengua valenciana. Bueno, per últim, evidentment us agradaria saber, a nivell literari, en què estàs ficat ara? Quin és el teu pròxim projecte? Algo que us podràs avançar? Jo el problema que tinc és que no tinc massa temps ara per dedicar-me a grans. Sí que tinc un projecte en ment, no puc desvelar res. Està relacionat amb València, i sí que no tinc aquí sí que igual, però ahí està. M'he deixat de treballar i esperem que aquest nou projecte, afegit als que ja estan corrent per ahí, tinga també el seu públic. Però no puc dir res, no vull dir res de moment perquè està en procés. A vegades és molt important mantenir hermetitzat perquè un projecte vagi endavant. Correcte. No sé si teniu alguna pregunta o tractar d'explicar la realitat de lo que ha fet Òscar, de lo que s'està fent en un editorial, però si hi ha alguna pregunteta seria el moment, tenim temps per atendre alguna d'elles. Si no és el cas... ¿Me deixaràs que llegirà dos cosetes? Sí. Comentaves, Òscar, referent al llibre de Si té futur, la normativa de l'idioma valencià, que seria interessant, d'alguna manera, que les dues tendències o les dues gramàtiques puguen ser oficials. Quina és la fórmula que penses que s'hauria d'utilitzar per a que això fos possible? És un tema complicat. Jo sé que simplement per haver plantejat això a una persona, diguem, nostra, del cristianisme idiomàtic, ho veu inclús com una glorificació o que estàs acceptant que l'altre també és correcte. Però además hi ha que ser una miqueta realista i hi ha que donar-se compte de la situació en la que estem. Jo pense que una primera... hi ha que donar-se compte que l'entitat normativa oficial per a les administracions públiques, que és la de s'ha de dir molt clar, que és obligatòria per a les administracions públiques, però no en l'àmbit privat. Però això està blindat estatutàriament. Se necessita una majoria, no recordo si és de 2 terços o de 3/5, o sigui, una majoria per a llevar el major encara per a llevar la BL de l'Estatut, aquesta que la BL no ens agrada, i una altra majoria molt pareguda per a modificar la llei de creació de la BL. Clar, això d'entrar és molt complicat, perquè de moment els partits polítics que tenen representació parlamentària no pareix que estiguin molt per d'acord. Però sí que no tindria que ser tan difícil que encara que això de moment sigui una realitat, hi ha un reconeixement explícit de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana i de la seva normativa per a que també siga normativa oficial. O sigui, el primer és aconseguir que ens reconeguin que existim i que se ens tracti en igualtat de drets. N'hi ha una xicoteta victòria en el síndic de Greuges, el síndic d'Agravis, davant d'una denúncia del casal relatiu al domini perquè el síndic, que també és institució estatutària, vingué a dir que la conselleria o les conselleries no devien discriminar els particulars en funció de la normativa que gastaven. És a dir, que tots devien tindre dret a igualtat d'oportunitats per optar a unes subvencions, que a nosaltres ens han denegat últimament, en els últims anys, simplement, o sigui, complint tots els requisits,
simplement per escriure en la normativa de la Real Acadèmia de Cultura Valenciana que recomana el 2017. El primer pas per anar escaló a escaló és trencar en aquesta bel·ligerància legal contra la normativa de la Real Acadèmia. Quan això s'aconseguisca, tenen que entrar d'alguna manera en l'espai educatiu. És precís que els pares d'alguna manera manifesten el seu malestar o, com a mínim, manifesten la necessitat de respectar primer la legalitat estatutària, perquè ja aniríem bé si el que se dona en les classes fora la versió mig valencianitzada de l'APL, perquè el que ocorre en l'ensenyança és que directament s'utilitzen llibres de text catalans i obres d'autors catalans que estan en l'escut català estàndard. I el segon seria reclamar que els escriptors en llengua valenciana, els escriptors en les normes del Puig, siguen també tenuts en compte en els currículs de l'assignatura de llengua valenciana i de la llengua valenciana i, evidentment, a mig de termini aconseguir que, com ocorre en Noruega, els consells escolars poden triar si volen eixe català o que és valencianitzat o si volen la llengua valenciana d'acord amb les normes del Puig. I ahir ja que cada valencià tria. Clar, així la gent parla d'abolició, l'abolició com? Ja està molt bé demanar l'abolició de l'APL, però tenim ara 2 terços de les Corts Valencianes per aconseguir aquesta abolició. Per tant, construir poquet a poquet, primer els fonaments, després els pilars, a planta baixa, al primer pis, i arribarem a la teulada. El que no podem fer és arribar a la teulada sense haver construït tot el que passa. No sé si m'he enrotllat massa, és la meva opinió, i se pot estar d'acord o no, però el que jo crec que tenim que fer és coses que realment siguin possibles i que siguin possibles des d'allà. El que no podem és estar a 3-20 anys demanant el cel sense eixir de l'infern. Tenen que passar primer pel purgatori i ja veurem si molt me deixem arribar a ser. Gràcies. Volies llegir algun fragment de... No, anem a deixar per acabar i per a que veig un poquet d'estil. Llegir només dos articulets. Un dedicat a Lluís Fullana, un home, el savi de l'idioma valencià, a més, que neix que molt proper d'ací, en Benimarfull. Jo sempre he dit, totes les varietats del valencià són bones, són correctes, però la de la Marina, el Comtat, és especialment bonica, perquè conserva tota la fonètica nostra. I doneu-vos compte que el gran savi de l'idioma valencià, el pare de les normes de 1914, que poques o manques són les que continuem gastant en l'actualitat, les que se pactaren en l'Orapenat en el 14, són les normes d'una persona que parlava un valencià en una fonètica perfecta, no té res que veure la mitja alt, tot això que vos diuen a vegades per ahir. I este record se feu l'any 2015. Estem en 1914. Mentre la Gran Guerra desagna en Europa, en els locals de l'Orat Penat se debat en admirable esperit democràtic i assembleari el primer acord social sobre la normativa valenciana. Una volta votades les solucions als distints dilemes ortogràfics, s'encarrega al pare Fullana la compilació de les normes i, posteriorment, gràcies a l'impuls del Centre de Cultura Valenciana i del seu primer director, Teodor Llorente Falcó, el seu desenrotll en una gramàtica que hauria de llum en 1915. Després de l'estela de lexicògrafs i gramàtics com Carles Ros, Escrits, Llombard, Martí Gadea i Nebot, Fullana fou el primer en usar criteris científics segons les tendències de la lingüística internacional. Políglota, parlava i escrivia valencià, castellà, francès, anglès, italià, llatí i grec. Era la persona més preparada i el millor coneixement de la sincronia i diacronia del nostre idioma, encara que ell argumentara en modèstia que en el país dels cegos el tort és el rei. Per no parlar del seu esperit de concòrdia i simplificat, segons confirma el seu biògraf, el pare Benjamí Agulló, en les seues responsabilitats dins de l'ordre franciscana. Respecte a l'encara avui resolut conflicte lingüístic, és interessant la lectura d'una sèrie de 15 artículs seus publicats en les províncies en 1910. El filòleg aclaria que en matèria normativa és una equivocació manifesta tractar d'imitar els catalans, però també adaptar l'ortografia a la fonètica
en la capital de este antic regne. Manifestaba la imposibilitat d'unificar les dues ortografies, valenciana i catalana, i considerava que acomodar la nostra ortografia a la catalana, i això són paraules textuals, a més de ser una cosa antipatriòtica, és empresa irracional i antillògica. Els articles posaven els punts sobre les is davant l'aparició d'una gramàtica, la del mestre d'escola Bernat Ortín, molt pràctica per a l'ensenyança pel seu caràcter esquemàtic i divulgatiu, però que constituïa el primer intent sèrie d'aplicar al nostre idioma el sistema ortogràfic de l'Institut d'Estudis Catalans dissenyat per Pompeu Fabra. Fullana criticava per igual els arcaïsmes inoportuns, els catalanismes i els dialectalismes de l'obra d'Ortín. Fullana no es preocupava només per la forma o l'entitat de la llengua, sinó també pel seu ús. És memorable el seu discurs de 1919 en la Diputació de València, reproduït per l'Almanac de les Províncies, en el que reivindica de manera pionera l'oficialitat de la llengua valenciana, la seva ensenyança obligatòria en tot el Regne de València i el seu ús normal en l'administració, la justícia i les altres necessitats de la vida dels valencians. Conscients de tot això, en 1932, els promotors de les bases d'ortografia valenciana que aplicaven l'ortografia catalana al valencià aconseguiren la firma del conciliador Fullana com a simbòlic primer signatari, però acompanyat d'una acotació de pròpia mà. Atès el caràcter provisional que tenen, no tenim inconvenient en firmar-les. Posteriorment, una nova edició de la seva gramàtica deixaria constància de les seues verdaderes conviccions. Molts nos preguntem per què la figura colossal de Fullana, comparable a la de Fabra en Catalunya o Alcover en les Balears, resulta tan desconeguda per al gran públic. Segurament, parafrasejant una de les sentències del savi de Denis Marfull, per motius que per massa coneguts han de callar-se. El seu alumne Bernardí Robert, en una carta publicada a les Províncies en 1971, ho va resumir en una frase: font un autèntic Quixot que s'ho jugat tot per la seva dama, la llengua valenciana, i jo afisc, però contra xagants ben regals. Recorda Fullana, i ara per acabar sí que ja me permetrem llegir un artícul que vaig escriure dedicat a Montrio, perquè també hi ha un sector de persones que els temes ortogràfics, els temes de les banderes, els temes identitaris, es apleguen un poc de l'espanyola, però també són valencians i tenen el seu sentiment valencià. A Montrio li agrada molt el senderisme, recórrer les nostres muntanyes, els nostres paratges naturals. I jo vaig escriure, si soc capaç de trobar, una columna de les províncies sobre les nostres muntanyes. Si soc capaç de trobar-ho, i si no, ja vos diré quina és en acabament. A veure si soc capaç. Això ho tenéis quan este moment de buscar l'artícul i si no, doncs em deixaré per una altra dia. Perquè com no tenia el llibre així preparat, no sé si vaig ser capaç de trobar-lo. Pues si no te lo veo. Sí, gracias. El artículo se titula Primavera Lirae. Le escribí el 2 de octubre de 2015. Digo així, els dies ennuvolats i lleugerament plujosos, que per a molts són trists i depriments, a uns altres nos resulten relaxants i plàcids, aptes per a activitats
que serien poc agradables en les estacions extremes. La primavera d'hivern, l'autumne dels clàssics, massa xelà ja per a prendre el bany i la mar a la piscina, és encara prou temperat com per a reprendre el pols a la terra, per a recórrer el relleu occidental del nostre territori i reconèixer les raïms del poble mil·lenari que som. Proponc que es començar per la tinença de Benifassà i fer una visita al Faig Pare, en la Ralla de Catalunya, un arbre de conte de fades davant del qual no podem sentir sinó admiració, respecte i humana humilitat. Continuar per l'imprescindible pujar mística a Penyagolosa, entre marxes i pedra sec, i de ballar per la falda de la Serra d'Irta fins a la mar, sense més construccions humanes a la vista que la Torre Badum vigilant la mar eterna. Sentir el vèrtic de les cames monteses aguaitant pels estrets de Millars des de les altures i adreçar-nos en la frondositat dels boscs d'Espadà entre pins i sureres. Un poc més a l'interior, el Calderón, la fita més alta d'este del regne, nos espera orgullós i alhora modest junt a la mole del Jabalambre i en terres aragoneses. Visitar la penya cortada de Selva, on els estrats juràssics i la mà dels enginyers romans se donen la mà, o el canó de Túria, on ocorre lo propi i dels enginyers contemporanis. Ballar-nos les mans i els peus en el cabriol lliure en la ratlla contemporània de Castella o en el superdomat junt a l'últim volcà extingit en terres valencianes en Cofrents. Xafar la terra roja de la Calderona i palpar l'asperar del Roberto. Admirar la verdor infinita de la ribera des de la Munta o de la Safor des del Montuda, o el cor de les comarques centrals des de Benicadell, Mariola, Aitana o el Montcabrer. Xagants personificats per a la nostra mitologia com aquell altre que en una esparsa no mancobrant pega un tall en el cim del Puig Campana que anant a parar a la mar formar l'illa de Benidorm. Creuar Bèrnia per un forat a Gatamerda. Buscar la cara del moro de Benacantil, la més urbana de les nostres muntanyes, o acariciar el cel en la mà sense que els peus deixen de tocar en terra en el cim del Penyón i Fac, acompanyat pels seus legítims propietaris, els gats i les novilles. Albirar la illa d'Eivissa des del cap de Sant Antoni o acomiadar-se en la cova Tallà, antic refugi de pescaors i pirates, encontre màgic entre la mar i la terra. Recórrer els músculs i les venes de la terra, gojar quan pronunciem ixos topònims rotunds, alhora ibers, aràbics, romànics, com els gens que corren en la nostra sang. Saber-se valencià i ser humà, tan gran i tan xicotet alhora, sense que calguen himnes ni banderes, creure més que siga per un instant que s'ha entès el sentit de la vida. I en això arrenca aquesta situació. Per la nostra part, donar les gràcies a l'Associació Roc Xavàs per donar-nos veu i espai en Dénia i m'agradaria que fos tu el que tanca la presentació dirigit a públic. Un plaer, com sempre, vindre a Dénia, espero que siga una altra més de moltes més visites a aquesta ciutat de la Marina